Los comercios de Sapobla han sido los principales protagonistas de la Fira de las Oportunidades y Stocks, que se ha celebrado este sábado en la Plaza Mayor del pueblo. Así, una veintena de comercios han participado en una jornada donde los comerciantes han puesto a la venta sus productos a precios muy asequibles. Treben els seus estocs sobrants i la gent pot venir a gaudir d'unes bones compres molt variades de material i de productes a uns preus immillorables. A més, Sapobla el que té, i més gaudint d'aquesta temperatura i d'aquest sol que fa avui dissabte, doncs podem gaudir de venir a berenar, a dinar i a sopar en la nostra gastronomia poblera mallorquina, ben coventeta. No som ni les 10 del matí i com podeu veure la plaça està de gom a gom, hi ha molta de gent ja que fa les seves compres i també que gaudeix de tots els berenars que ofereixen els bars i restaurants de tot Sapobla, perquè no només al llarg de la plaça, sinó arreu de Sapobla hi ha moltes de cafeteries i bars que ofereixen, jo dic com a bala, que són el millor berenar de Mallorca. El mercado, que ha contado con todas las medidas de seguridad necesarias para su celebración, ha sido todo un éxito. Así, todos los visitantes y residentes del municipio han podido comprar todo tipo de productos, com ropa, zapatos i altres artículos. Nosaltres la Fira d'Oportunitats i Estocs la fem dues vegades a l'any, una a la tardor i una a la primavera. I després fem, celebram, el darrer cap de setmana de novembre, la Fira de l'Arròs Pobler, que el darrer cap de setmana de novembre, divendres, dissabte i diumenge, vos esperam a la Pobla, que de més enguany ja la celebrarem amb una normalitat bastant acentuada. Destacar que la jornada ha sido organizada por la Asociación de Comerciantes y el Ayuntamiento de Sapobla.